Ara mateix Iberia el que està plantejant només és un expedient de regulació d'ocupació com a única sortida a la seva manca de gestió de la companyia. Iberia aquest any perdrà 340 milions d'euros, molta part d'aquestes pèrdues són part de gestió de la pròpia companyia, que no ha fet una previsió correcta de la renovació de la flota, no ha fet una bona política comercial envers altres companyies, com British Airways, per exemple, que sí que està fent aquesta política ja fa 2 anys, i tenim el problema que Iberia està traspassant l'activitat a altres companyies, ja sigui la Vueling, ja sigui British Airways, ja sigui Air Nostrum, ja sigui Iber Express, i clar, està buidant de contingut la companyia, i aquest buidament de contingut de la companyia és el que porta Iberia a tindre els números vermells que presenta com a causa de l'ERO, i evidentment és el nostre rebuig. A començament de novembre van parlar de 4.500, ara estan parlant de 3.800, 700 persones menys. Penso que és una mala política començar a jugar amb els acomiadaments com si fos un regateig de lo que estan disposats a fer. Nosaltres el que hem fet ha sigut complir, primer, totes aquelles persones que hagin de marxar de la companyia ho han de fer amb l'ERO que està pactat a dia d'avui, que està aprovat per la Direcció General de Treball, que són baixes incentivades i prejubilacions, i els treballadors que ens quedem, amb el sou reduït, i ja s'ha plantejat una reducció del sou, i una vegada reduït també s'acongelaria en un període mínim de 3 anys, i mesures de productivitat, treballar més per menys. Això és el que s'ha plantejat, però això sí, el que volem és una contraprestació, i l'única contraprestació que volem és una seguretat de que això serveix per alguna cosa, i la seguretat és un compromís de la companyia en un pla de viabilitat, un pla de finançament econòmic que sigui real, que sigui tangible, que sigui viable. Els treballadors estan molt conscienciats del que ens estem jugant entre tots. El 99%, perquè sempre n'hi ha algú que vol entrar a treballar, el 99% dels treballadors que no tenien carta de mínims han vingut aquí a expressar el seu rebuig a les mesures que Iberia ha posat sobre la taula. No n'hi ha hagut cap contacte, i el que nosaltres esperem és que sí que ho hagi. Esperem que sí que ho hagi, perquè penso que això no és bo pels treballadors, tampoc és bo per l'empresa, tampoc és bo pel país. I evidentment, entre tots hem de trobar una solució, i la solució està posada sobre la taula per la nostra part. Tenim voluntat de diàleg, tenim voluntat de negociar, però evidentment el que volem és que les persones que siguin davant nostra tinguin la credibilitat i tinguin, doncs, la seriositat de que allò que es negociï es mantingui.